El Salmos neix d'una terra tan bella com desafiant, amagada entre els vessants escarpats del Priorat. Captura l'essència única de Porrera, un municipi que encarna l'ànima d'aquesta regió. El raïm prové de les vinyes situades a les zones més altes, amb parcel·les com la Giberga, la Solana i la Coma, plantades als anys 90. Les terrasses, esculpides a 550 metres d'altitud, segueixen les corbes naturals del terreny, on el contrast entre la llum i l'ombra crea un paisatge que sembla una obra d'art viva. Aquest vi és un cupatge de garnatxa que porta sensualitat i carinyena, que li atorga cos i estructura. Reflecteix la història del Priorat, no només per les varietats tradicionals que el componen, sinó pel seu estil madur i els seus delicats matisos florals. El Salmos és molt més que un vi, és un tribut a una terra i a una història centenària. Una celebració de Porrera i de les generacions que han conreat aquestes vinyes amb dedicació i passió.